Eduard, crec que arribaràs ací la setmana que ve, o no recordo bé quants dies, 20 i pico portes. Jo crec que igual la setmana que ve o l'altra o alguna cosa així estàs per ací. Això és el K de Creus, això és el fill del XR11. T'ha deixat un regalet. Jo quan vas fer el XR hi hagué un company, con Fidel, el de les bicicletes d'allà, de la tenda de bicicletes d'allà de Ca Fidel, d'Ontinyent. Ell estava viatjant també per Pirineus i va haver un dia que coincidia, estava caminant per el XR i me deixa un regal amagat en unes pedres. Jo vaig estar tota la ruta buscant aquest regal. Entonces, t'ha fet el mateix. Mira, tens que estar d'esquenes al far. Veuràs que si mires al mar, així hi ha com un símbol així que fica el cabo de Fisterra i el cap de Creus. Val? Pues te més per darrere, te més per darrere, i així, en esta pedra, apartes esta pedra, i ahí darrere d'aquesta pedreta, busca ahí en el foret que t'ha deixat un regalet. Val? Vinga, bons ànims, que ja ho tens ahí, campió.